Nosaltres som Demà, de Barcelona, i som un grup de rock en català, sense trompetes i analògic. Bueno, jo crec que a tothom ens ha agradat la música des de sempre, hem tingut gustos diferents i hem tingut la sort de trobar-nos i estar a la mateixa onada de gustos i influències. No? Sobretot tirar pels pedals analògics i guitarres i amplis. Contra més antic, millor sona, sempre. Bueno, aquest novembre hem tret el nostre primer EP. El primer EP és Potser demà i estem movent-lo perquè ara, aquest abril, dins de res, gravarem el nostre segon EP al mateix lloc, amb Mocha Records, i estem molt contents de tornar a gravar. Doncs bé, sí, la nostra idea és portar el nostre nou EP en directe, que serà bastant diferent al que hem tret, així que si ens escolteu a Spotify no té res a veure. I jo crec que és més parlant dels problemes que hem viscut tots amb certes persones que només ens han molestat, i és més passar-nos-ho bé i fer el que realment nosaltres volem. En aquest nou EP o aquests singles que estem traient, sí que potser de lo que parlen les cançons o de lo que parlaran és una que hem viscut els 5. L'altre EP era molt més Edu i la banda, no? En plan, Edu fa les cançons i les toquem, però sí, en aquest nou EP sí que tots tenim com una nostra granito d'arena allà fotut. Jo crec que l'incentiu de fer aquest nou EP amb aquest tema va ser una conversa que vam tenir el Joan i jo, i va sortir la paraula de ho has fet perfectament malament, i aquí s'ha quedat, i hem basat tot l'EP en aquesta mentalitat. Jo crec que Demà seria un edifici brutalista soviètic dels anys 70. Sí. Si no t'ho esperes, està allà i dius, què és això? I després entres dins i dius, té sentit el que s'escolta. Jo crec perquè apostem molt amb el so. I una mica també treure la fòbia a la gent a la música del català. O sigui que no s'escolta molt, o sigui, és normal que al principi soni raro. What? Amb aquesta llengua es parla, es canta? Al principi costa, però és com donar una mica a la gent com que es motivi o jo què sé, o com que doni una oportunitat al català. No pel fet que el català està perdent, no, sinó en plan, és una altra llengua com pot ser l'italià, com pot ser l'aranès, com pot ser el... L'aranès és un... Bé, menys mal. Com el francès, com l'anglès. Som Demà i el 7 de juny ens podeu trobar al Festival Niu.